Molt bona tarda. Benvingudes i benvinguts a l'acte de presentació de la taula pel dret a decidir del Baix Llobregat. Saludem a totes i cadascuna de les persones que assisteixen a aquest acte, tant les que estan aquí dintre com les que ens estan veient a fora i ens estan sentint. Persones que conformen aquesta xarxa de sinergies i compromisos socials que han sorgit de la pròpia societat civil catalana. Representants del món de la cultura, de l'esport, de l'escola, dels ajuntaments, de les associacions de veïns, de les entitats civils, de la política, de la lluita obrera i els que individualment s'han apropat a aquest acte per defensar amb una sola veu un dret universal, el dret de decidir que tenen tots els pobles que volen viure en llibertat, respecte i democràcia. El 27 de desembre del 2013, el Parlament de Catalunya va aprovar el manifest del Pacte Nacional pel Dret a Decidir i els ciutadans i ciutadanes de Catalunya reclamen que aquest dret pugui ser exercit. Per això, avui aquí, al poble de Pallejà, al bell mig de la comarca, es presenta la taula pel dret a decidir del Baix Llobregat. Aquesta taula ha rebut moltíssimes adhesions fins a la data de tot tipus i s'espera que encara n'hi hagin més en un futur proper. Adhesions de la gran majoria dels ajuntaments del Baix Llobregat i volem que això es conegui i es faci ressò en aquest acte. Agrair als ciutadans de Pallejà i al seu ajuntament l'oportunitat de poder fer aquest acte públic on intervindran homes i dones en aquest mateix faristol, el que avui posaran veu a les grans inquietuds de la gran majoria de ciutadans de la nostra comarca i Catalunya. La nostra comarca, el Baix Llobregat, la conformen 30 pobles, més de 800.000 habitants, una comarca orgullosa i de gent lluitadora, i aquest acte, com no, és un exemple d'això. Però com els he dit abans, en aquest faristol s'aproparan persones molt conegudes per vostès i que representen entitats diverses de la vida social i política catalana. Els hem demanat que s'adrecin a vostès, a nosaltres, perquè ens facin ressò dels seus pensaments i de les seves vivències al respecte del que és el dret a decidir pel poble català. També vull dir-los, i els dono una notícia, suposo que molta gent se n'ha assabentat al llarg d'aquests minuts que han estat aquí abans de que seguin, i és que avui TV3, el Telenotícies, a les 9 del vespre, començarà amb la notícia de que avui a la comarca del Baix Llobregat es presenta la taula pel dret a decidir. Bé, com hem tingut la sort que ens aculli aquest poble tan bonic com és Pallejà, doncs li dono la paraula a l'il·lustríssim alcalde de Pallejà, el senyor Ismael Álvarez. Un aplaudiment, sisplau. Bé, moltes gràcies a tots. Realment fa goig veure la sala i vull agrair la vostra assistència aquí a Pallejà, els que estem aquí dintre de la sala i també els que esteu aquí fora a la plaça de la Llum. Doncs, entre tots heu fet que aquesta gran sala doncs, quedi petita i per això agraeixo la vostra assistència. Primer de tot, agrair doncs, també als nostres ponents, agrair doncs, a la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, que ens acompanya avui, el secretari general d'UGT, secretari general de Comissions Obreres, a la presidenta d'Òmnium Cultural, que està arribant, ja la tenim aquí, precisament. Ha arribat just a temps i benvinguda. I també doncs, els alcaldes que ens acompanyen, alcalde Martorell, alcalde del poble veí de Sant Vicenç dels Horts, alcalde del Prat i també president de la taula per al dret a decidir del Baix Llobregat que ens en parlaran i també doncs, agrair l'assistència de tots els alcaldes i alcaldesses que esteu avui aquí a Pallejà i els diputats que tenim també aquí, diputats d'aquí i d'allà, i que també doncs, agraïm la seva assistència. Amics, amigues, moltes gràcies per ser aquí a Pallejà.
Vull allargar-me en els agraïments, ho hem dit abans, però també vull fer menció especial a tota la gent, totes les entitats que estan doncs, donant suport i defensant doncs, el dret a decidir, que com bé dèiem és un dret universal i que hem de defensar de totes totes. Torno a dir, molta gent, moltes entitats, moltes administracions, molts ajuntaments que estan donant suport al dret a decidir i que és part fonamental de la nostra continuïtat com a país i com a societat. Però també un fort agraïment també per l'Assemblea Nacional Catalana, per tota la feina que està fent en tot aquest procés, a la seva presidenta, doncs, agrair i sobretot donar molt de suport també per lo que bueno, aquests dies tota la gent de l'Assemblea Nacional Catalana i en definitiva tot el poble català doncs, estem rebent aquests atacs i jo crec que és un bon moment d'agrair a l'esforç que estan fent i sobretot demanar-los coratge, fermesa i continuar endavant perquè aquest camí l'estem fent tots junts, tots amb l'Assemblea Nacional Catalana. Demanaria un fort aplaudiment, sisplau. I si m'ho permet, doncs la presidenta, agrair també a la feina feta en especial a l'ANC del Baix Obregat, si m'ho permet també al president, doncs agrair personalment a tot el grup que ha estat treballant de valent per fer d'aquest acte un gran acte de país i volia agrair personalment doncs, a la gent de l'ANC Baix Obregat i com no doncs, a la gent de l'ANC d'aquí de Paellà, que són molts i també han treballat molt i amb moltes ganes, i amb molta convicció i molta il·lusió, si m'ho permeteu dir, per fer aquest acte doncs, que sigui això, doncs, un èxit. O sigui que moltes gràcies també a tota la gent que ha col·laborat. En definitiva, estem a Paellà, gràcies. Estem a Paellà, estem a una comarca, al Baix Obregat, que com dèiem és una comarca amb molt d'orgull, molt treballadora, però que és veritat que també quan hi ha moments de crisi doncs, també és molt patidora i aquí ho notem de sobremanera. Jo crec que és una comarca que igualment que és patidora també sap sortir de qualsevol situació de crisi i aquest és un bon exemple de la fermesa que té la comarca del Baix Obregat, de tots els municipis que integren el Baix Obregat per sortir endavant front a aquesta crisi tan dura i tan cruel que ens està afectant a tots. Jo crec que tenim la voluntat suficient i el coratge suficient per sortir-nos endavant i segurament així ho farem, no tingueu cap mena de dubte. Jo em van dir que havia de ser ràpid i acabaré ja, però no voldria acabar, perdó, sense fer un agraïment també. Ja ho he dit a tota la gent que hi participa i que col·labora amb aquest procés sobirà. No volia deixar-me paraules d'agraïment, sobretot per als grups parlamentaris que majoritàriament donen suport al dret a decidir al nostre Parlament de Catalunya i crec que sense ells, sense aquests grups parlamentaris que donen suport a tot aquest procés, seria, no dic impossible, però segurament costaria molt de tirar endavant aquest procés. Jo crec que és important aquest agraïment a aquestes forces parlamentàries i que també vull tenir paraules d'agraïment, sobretot també per al president de la Generalitat, que també és una peça fonamental per poder reforçar més aquest camí, aquell full de ruta que tots estem fent conjuntament. Així doncs, també paraules d'agraïment per al nostre Parlament i per al nostre president. I res més, ara us passarem doncs, als nostres ponents, que són realment els principals actors d'aquest acte, i voldria dir i voldria potser expressar que la història de Catalunya l'hem de fer aquí. No poden escriure la història de Catalunya des de fora. Els que han d'escriure aquest llibre, aquesta història, som els catalans i catalanes. I avui, amics i amigues, estem escrivint una nova fulla en aquest llibre de la nostra història. Avui, amics i amigues, estem fent història. Visca Paellà i visca Catalunya. Moltíssimes gràcies, senyor alcalde, per aquestes paraules. Vostès saben que des de fa uns anys hi ha molta gent de la que a vegades no coneixem ni el nom ni el cognom, però que estan treballant
perquè doncs, el país ho requereix. Aquesta gent no té hores, en coneixem unes quantes. A vegades coneixem més també els seus casos visibles, però n'hi ha moltes de gent i aquí jo crec que n'hi ha moltes aquí sentades. D'elles en volia presentar-ne un. És un home, la veritat, jo crec que les hores li deuen condir més que a qualsevol altre ser humà, però bé, el tenim aquí. Els hi vull presentar el secretari de la taula pel dret a decidir del Baix Llobregat, el senyor Francesc Sánchez. Gràcies. Gràcies. Bé, a mi em toca donar gràcies sobretot als pancaires. Els pancaires que han fet possible que aquest acte es faci, que han passat tot el dematí posant cadires, posant cables, posant focus, arreglant l'ordinador, passant els avis i els no sé què i tot això, que sense això no surt bé. I per tant, em toca, diguérem, agrair a tothom que ha col·laborat amb la creació de la taula pel dret a decidir del Baix Llobregat i així com a l'organització d'aquest acte. Primer de tot, doncs, volem agrair, ja potser ho hem repetit alguna altra vegada ara ja, a apallejar el suport rebut pel desenvolupament de la logística d'aquest acte, començant per la gent de l'Ajuntament i en especial en Francesc Sánchez, que no sóc jo, que també es diu com jo, però que és el senyor que controla tot això, en Pep Ruz, que és l'home del teclat i dels cables i dels d'això, seguint pels companys de l'ANC de Pallejar, que ja s'ha dit, i de dues persones claus, com són la Sílvia Guillén, que ja no sé on és, que és, on estàs? Per aquí? Ah, està allà baix. Que és l'encarregada de coordinar els mitjans de comunicació. Si tenim tants mitjans és gràcies a ella i la bona feina que ha estat fet fins aquests dies. I a més, a la Magda Gómez, presentadora i conductora de l'escaleta d'aquests actes, que ha sigut la primera i que segur que ens guiarà pel camí i quan parlem massa se'ns tallarà i tot això passarà. També Carles Dalmau i Ramon Balimanyes, encarregats de convidar els invitats que avui ens acompanyen, però sobretot no de convidar, sinó de perseguir els e-mails que ells no contesten, perquè els contestes a tots i no contesta ningú. I llavors no saps si vindran, si no vindran, i es pateix una mica també. I ara la notícia antipàtica, que és, atès que aquest acte té uns determinats costos, haureu vist que cada cadira ha deixat a sobre, hi ha un sobre, perquè qui pugui i vulgui deixi la seva petita contribució, i així no serem acusats de malversar fons, que ja sabeu que això està al dia, a l'hora del dia. Després, amb aquests donatius, ja parlarem com va això de l'IVA, però de moment deixeu el. Al final de la sala trobareu doncs, una urna que podreu deixar la vostra contribució. Aquest esdeveniment ha estat possible perquè moltes persones de diferents tendències polítiques del Baix Llobregat hem considerat que l'exigència del dret a decidir és un dret transversal i que ens pertany a tots. Volem demostrar que el Baix Llobregat no està d'esquena al procés pel dret a decidir, o no és hostil, i que també defensa la consulta democràtica sobre el futur encaix entre Catalunya i l'Estat espanyol. És per nosaltres una gran satisfacció poder passar una pel·lícula que ara veureu, que és el reconeixement a l'esforç que moltes persones han fet durant uns mesos per aconseguir aquest nivell tan alt d'adhesió que ara veureu. Jo diria que és la primera vegada que es veuen juntes les forces sindicals, les forces de la societat civil i la representació del 70% dels ajuntaments de la comarca. Jo diria que això no s'ha vist mai. I això al Baix Llobregat té una especial significança. I afegiria més, que això ja és personal, que la potència del missatge que representen aquests conferenciants tan potents faran tremolar els fonaments d'aquells que defensen que no es pot votar, estic convençut. En segon lloc, a les persones que han aconseguit que s'aprovin mocions d'adhesió al 70% dels ajuntaments, perquè si tenim el 70% dels ajuntaments és perquè s'han presentat moltes mocions d'adhesió i el 70% s'han aprovat. Algun dia em deia, algú em deia que això només podia passar a Osona. Doncs no, al Baix Llobregat també tenim el 70% dels ajuntaments aquí representats. No sé si Osona aconseguiria el 70%, no ho sé. És broma.
Finalment, hem d'agrair a les persones que han recollit més de 530 adhesions d'entitats locals de les poblacions del Baix Llobregat. Afegir que aquestes adhesions s'han aprovat quasi sempre per unanimitat, o sigui que quan una junta aprovava i no era per unanimitat i només era per un 80%, no estan adherides. O sigui, vull dir que el dia que s'aprovin les adhesions per majories absolutes potser arribarem a doblar el número d'adhesions. Perquè hem patit molt amb tot això, molt hem patit. I llavors aquesta pel·lícula que passarem és el reconeixement a l'esforç de totes aquestes persones. Visca el Baix Llobregat i visca Catalunya. Obre els ulls, els sentits, i veuràs aquesta terra nostra, aquest cel, aquest mar, el riu clar i aquesta arbreda fosca i poblets i ciutats i els camins. Corulls de llum i ombra, pots comptar amb la nostra gent que t'ajudarà un cop més. Mira com la tarda daura les planes, mira com la nit més al matí, canten ocells a dalt dels arbres i esclaten els ceps dolços. És la terra on vivim. Aquest far, aquest port, una costa negra i blanca sobre les fonts, els turons i muntanyes, boscos, valls i coves. És la terra on viu el cor, més ençà de l'horitzó. Mira com la tarda daura les planes, mira com la nit ves al matí, canten ocells a dalt dels arbres i esclaten els ceps dolços raïms. És la terra. De tot, ningú no em pot fer mal. Miro d'allunyar-me prou, ja ho he aconseguit. Tu
els teus sermons canvia el meu destí. Fa que avui els meus sentits oblidin, ja no tinc por, vull anar molt més enllà. Fa que avui els meus sentits oblidin, ja no n'hi ha prou en saber què està passant. Camino cor, ho veig molt inquiet. Vaig cap a tu, resolc la vida. Tu no ets, tu no ets ningú. Veig la llum, camino més. M'he vist mort, no veuré mai més ningú. Faré que avui els meus sentits t'oblidin. Vull anar molt més enllà. Faré que avui els meus sentits t'oblidin. Ja no hi ha prou en saber què està passant. Bé, se us veia cara de contents, eh? Abans, quan m'he sentat, al costat m'ha tocat l'alcalde de Papiol, i ara que no em sent, em deia: ah, però que no saludes a la gent del Papiol? On són la gent del Papiol? Alcalde, els tenim una mica lluny, eh? Bé, suposo que us heu sentit molt identificats en tota aquesta llista que anava de l'A a la B baixa. Esteu aquí, i els que també estan a fora, doncs, que també ens estan escoltant, espero que també hagin pogut sentir aquesta força i aquesta alegria al veure reflexat tanta gent que s'ha adherit a aquesta taula. Doncs bé, continuarem amb l'acte. El moviment obrer al Baix Llobregat ha estat una de les eines potents de la comarca del segle XX. I en aquest segle XXI, i avui, no és aliè a la defensa del dret a decidir. Convido els senyors Josep Maria Álvarez i Joan Carles Gallego, secretaris d'UGT i Comissions Obreres, respectivament, perquè vinguin a parlar-nos. Moltes gràcies. Bona nit, amics, amigues. Jo primer que res volia fer dos agraïments, un a la taula pel dret a decidir del Baix Llobregat per convidar-nos i un altre, doncs, a la gent de la UGT del Baix Llobregat, doncs, que ha tingut la gentilesa de deixar-me que sigui jo, doncs, el que parli a nom d'ells, al Juanto i a tot l'equip, doncs, que treballa a la seu del sindicat. Sovint la gent s'oblida d'un fet que ha passat sempre a la història de Catalunya, que l'avenç nacional de Catalunya sempre ha anat acompanyat de l'avenç social. Són dues qüestions que han conformat la història del nostre país. Des de la lluita dels segadors fins al dia d'avui, Catalunya sempre que ha avançat nacionalment l'ha fet socialment, o sempre que ha avançat socialment, l'ha fet nacionalment. I ara no serà diferent. Per això, el nostre compromís, el nostre treball diari permanent perquè aquest país pugui avançar
socialment, pugui avançar nacionalment. Avui, a més, Catalunya avançarà nacionalment en la perspectiva que siguem capaços de ser un país de suma d'identitats, perquè la Catalunya d'avui és la Catalunya de la gent que s'identifica amb el país per la seva llengua, per la seva cultura, pel fet de néixer en aquest país. Però també Catalunya avui és la Catalunya de la gent que ha vingut de tot arreu de la península Ibèrica, de tot arreu del món, i que es sent orgullosa d'estar construint un país de drets, un país de benestar, un país d'homes i de dones lliures. I és per això, companyes i companys, amics i amigues, que no hem d'oblidar aquesta doble vessant. Algú també es pregunta per què el sindicalisme està compromès amb el dret a decidir. Per nosaltres, el dret a decidir és i representa una oportunitat més per poder aprofundir amb el propi sistema democràtic d'un país. Fa uns dies deia, en un acte que teníem a Òmnium Cultural, que el dret a decidir ha vingut per quedar-se, que ningú no pensi que el dret a decidir només és si està relacionat amb un tema. El dret a decidir és el desig, la voluntat d'aquest poble de dir prou a promeses incomplertes, de dir prou a mentides, de dir una cosa avui i fer una altra cosa demà. És per això que el nostre compromís va més enllà d'un dia d'unes votacions cada 4 anys. És tornar al poble al seu dret de poder decidir en cada moment de la seva vida, en cadascuna de les coses que li pertanyen, en totescuna de les coses que li preocupen. I això, amics i amigues, és aprofundir amb el sistema democràtic, és aprofundir en les llibertats. És més, gosaria dir que el dret a decidir serà un atac d'oli que s'estenerà per tota Europa per acabar amb aquesta situació que vivim de manca de drets, de retallada de drets als ciutadans i les ciutadanes d'aquest país. El dret a decidir, companyes i companys, amics i amigues, per nosaltres també representa una gran oportunitat per discutir, per debatre quin país volem. Què és el que tindríem d'estar fent ara si estiguéssim vivint en un país normal? No reivindicar el dret a decidir, saber sobre què volem decidir. I nosaltres sabem que de les relacions laborals que tinguem, de si la gent va a treballar a l'empresa amb seguretat, si la gent té drets a l'hora de fer la seva feina o no, depèn en bona part a l'estat del benestar que tindrà, l'educació que tindrà, els serveis públics que tindrà. I és per això que nosaltres volem aprofitar aquesta fita per avui, com fa 20 anys o com fa 125 anys quan es va fundar la Unió General de Treballadors a Barcelona, doncs tornar a situar que una societat justa és aquella que dona igualtat d'oportunitats als seus homes i a les seves dones des de l'escola. I aquest justament és el país que nosaltres volem construir. Un país de drets, un país que respecta els seus empleats públics, un país que no escatima recursos per la gent que no té res, per la gent que passa gana, per la gent que vol anar a l'escola, per la gent que vol anar al seu CAP o que vol anar al seu hospital i no troba unes instal·lacions d'acord amb les seves necessitats. Aquest és el nostre compromís. Al Baix Llobregat o a qualsevol altre
comarca o a qualsevol altre poble de Catalunya. Per això, companyes i companys, jo avui vull tornar a reiterar aquest compromís de la Unió General de Treballadors, aquest compromís del sindicalisme català amb el poble de Catalunya per tal de poder assolir noves fites de llibertat i noves fites de benestar. Moltes gràcies. Bona tarda. Agrair en nom de la Comissió Obrera Nacional de Catalunya i de la Unió Comarcal del Baix Llobregat que m'hagueu convidat a parlar en aquest acte. Però més enllà d'agrair, felicitar la feina de la taula pel dret a decidir del Baix Llobregat, perquè és una demostració d'unitat política, d'unitat social, i també és una evidència de la voluntat d'avançar en la democràcia davant dels conflictes que té en aquests moments aquest país i la gent d'aquest país. Per tant, felicitats per aquest acte, felicitats per la feina que esteu fent i per la demostració de compromís i de voluntat amb el país i amb la gent del país. Comissions Obreres, igual que la UGT, som organitzacions sindicals, que és com els treballadors i les treballadores s'organitzen, som organitzacions de classe treballadora, que els treballadors i les treballadores s'organitzen per defensar els seus drets, per disputar la part de la riquesa que el treball crea i convertir-la en condicions de treball i en condicions de vida. Som organitzacions sindicals, organitzacions de classe. Les organitzacions de classe són profundament internacionalistes, perquè sabem que els problemes dels treballadors de Catalunya són els mateixos problemes que tenen els treballadors d'arreu del món. Per això treballem dia a dia conjuntament amb la Confederació Europea de Sindicats i amb la Confederació Sindical Internacional. Perquè el nostre repte avui és també aconseguir una Europa social i aconseguir treball digne arreu i a tot el món. Però som organitzacions de classe internacionalistes. Però la Comissió Obrera Nacional de Catalunya és una organització sindical també nacional i de classe. I és una organització nacional perquè una organització sindical s'arrela amb una realitat històrica, cultural, política, econòmica i socialment determinada. I aquesta realitat avui aquí és Catalunya, allà on els homes i les dones que treballen a les empreses, en els centres, al camp, s'organitzen sindicalment en els seus sindicats. I és aquí on hem d'aconseguir millores en els seus drets laborals i millores en els seus drets socials. I avui sabem que a Catalunya els homes i les dones, els treballadors de Catalunya, estan immersos en els efectes negatius que la greu crisi política institucional i que la greu crisi social que estan vivint els està afectant negativament en les seves condicions de vida i les seves condicions de treball. Sabem per què hi ha aquesta greu crisi política institucional, no només pels efectes derivats propis de la crisi econòmica, que són molts i molts importants i posen en qüestió el paper de les institucions polítiques que haurien d'organitzar la societat per abastir de drets i de garanties a les persones. També hi ha una greu crisi política institucional, perquè Catalunya, com a subjecte polític de dret, està rebent atacs, perquè s'envaeixen competències, perquè s'ataca la llengua, perquè s'ataca el finançament, perquè hi ha una sentència del Tribunal Constitucional que va marcar un punt d'inflexió que evidenciava que hi havia un model territorial que no quedava ben definit en la Constitució espanyola i no permetia en aquests moments desenvolupar plenament les competències d'autogovern que poguessin donar resposta als problemes de la gent. Davant d'aquest conflicte polític real que no he inventat, perquè la gent així ho viu, la gent així ho diu, perquè quan hi ha un conflicte polític només hi ha una solució, i en una societat democràtica els conflictes polítics s'han de solucionar democràticament. I per això el compromís amb el dret a decidir és la voluntat clara d'abordar aquest conflicte polític institucional real que existeix en el nostre país a partir de la decisió de la gent, que la gent pugui determinar quin és el futur nacional que vol per aquest país. Un futur que també s'haurà de construir superant els problemes socials que avui tenim, perquè avui també la gent del nostre país està greument afectada pels atacs als drets socials que s'estan vivint. Avui l'educació, la sanitat, la salut, avui els drets laborals estan sent qüestionats. Per això el compromís del sindicat és en fer avançar els drets nacionals, però també en fer avançar els drets socials, perquè han d'avançar en paral·lels, perquè són indestriables, perquè un no es pot subordinar a l'altre, perquè ho avancen els dos o no avança cap. Per això el nostre compromís avui és aquí, en aquest acte, amb el dret a decidir. I per això també el nostre compromís és el dia 6 d'abril al carrer de Barcelona,
amb els drets socials, perquè drets nacionals i drets socials han d'avançar necessàriament junts, perquè drets nacionals i drets socials necessiten de més i millor autogovern que doni respostes concretes als problemes concrets que té la gent treballadora, però també el conjunt de la ciutadania d'aquest país. Per això volem més i millor autogovern, més i millor autogovern que també és més i millor democràcia, més capacitat de participar en la presa de les decisions que ens afecten, a les respostes que li exigirem als nostres governants en els problemes que nosaltres tenim. Per això nosaltres avui, en paral·lel al compromís amb el dret a decidir, també estem emplaçant a les nostres contraparts, sigui el govern o siguin les patronals, anar construint ja des d'avui un marc català de relacions sociolaborals, perquè és possible ja anar construint el país que volem, perquè és possible fer convenis de Catalunya, però necessitem patronals que es creguin que Catalunya es construeix des d'unes relacions laborals dignes en el marc nacional de Catalunya. Necessitem també un govern capaç de donar respostes als problemes que avui està tenint la gent que està avui en el llindar de la pobresa, la gent que està patint les enormes desigualtats que està generant les maneres com es gestiona la crisi. Per tot això, amics i amigues, gràcies per haver-nos convidat a aquest acte. Tot el compromís de la Comissió Obrera Nacional de Catalunya, de la Unió Comarcal del Baix Llobregat, amb el dret a decidir, amb el treball de la taula pel dret a decidir. Hem de fer avançar els drets nacionals d'aquest país i hem d'aconseguir que el dret a decidir es pugui materialitzar. No pot ser simplement un constructe teòric llunyà, ha de ser algo materialitzable, perquè des de la materialització del dret a decidir la democràcia també avançarà en aquest país i també amb la democràcia podrem millorar els drets socials, podrem aconseguir millores socials pels homes i les dones, pels treballadors i les treballadores d'aquest país. Res més, moltes gràcies, salut i bon treball. Senyor Gallego, es deu trobar sempre amb el tema del micro, oi? Bé, per tranquil·litat seva, tenim un alcalde aquí que també fa força alçada, eh? L'alcalde de Sant Feliu. Són homes d'alçada. Bé, estem anant molt bé de temps, la qual cosa vol dir que els propers i pròxims conferenciants, oradors, oradores, us ho poden prendre amb una mica més de calma. Ho dic perquè l'acte hem de coincidir, recordo amb aquestes 9 del vespre, perquè puguem ser la primera notícia que avui surt al Telenotícies de TV3. Jo no dic res. Si s'ho volen prendre com una cosa, dic que aquí estic ben sentat, pels que estan de peu, a veure si podem fer un raconet. Bé, anem a pams. La llengua i la cultura catalana esdevé la força i la identitat del poble català arreu del món. Per això, molts catalans ens preguntem per què és tan difícil que alguns sectors de la política o alguns sectors dels mitjans de comunicació no vulguin entendre ni acceptar que volem ser un país normal. Amb tots vostès, la senyora Muriel Casals, presidenta d'ONU Cultural. Espereu, no? Vergonya. Gràcies, moltes gràcies als organitzadors d'aquest acte i gràcies especials als meus companys d'Òmnium Cultural del Baix Llobregat amb el Carles Dalmau com a president. Som molts i som molt variats, els que som aquí, els que hem vist a les llistes de les representacions de les entitats que signen el pacte pel dret a decidir aquí al Baix Llobregat i que hem vist a la pel·lícula. Som tots plegats una fotografia bastant aproximada del que és el nostre país. Som molts i som molt variats els que volem decidir. I volem decidir, a mi em toca parlar especialment dels aspectes culturals,
perquè volem decidir com la nostra cultura manté la seva vitalitat i la millora en el futur. Això ho podem pensar des d'una perspectiva estrictament catalana i també des d'una perspectiva internacional. Des d'una perspectiva estrictament catalana o específicament catalana, volem decidir com ens organitzem per donar força a la nostra llengua i a la nostra cultura, perquè les estimem. Però estimar la pròpia llengua i estimar la pròpia cultura és el primer pas per estimar les altres llengües i les altres cultures. Tenim la sort de viure en un país on hi ha una diversitat molt, molt gran de persones que tenen orígens diferents, llengües familiars diferents, tradicions culturals diferents. No cal dir que entre aquestes llengües i tradicions culturals diferents de la catalana, la principal, la més important, és la llengua castellana, que és la llengua familiar d'una part molt important dels catalans. Nosaltres... Sí. El millor que es pot fer per estimar i respectar les llengües i les cultures és estimar i respectar la que és pròpia i voler-la compartir. Per això nosaltres, amb la plataforma Som Escola, som ferms defensors del mecanisme de la immersió lingüística, que és un mecanisme que assegura que tots els nens i nenes del nostre país acaben la seva educació secundària sent competents en català i en castellà. Per nosaltres aquest mecanisme és un element de cohesió social i és un element que assegura la igualtat d'oportunitats de tots els joves quan aniran al mercat de treball. Insisteixo que tenim la sort de ser un país fet de persones amb orígens molt variats. Què vol dir? Que tenim memòries passats diversos, però tenim en comú un futur que volem compartir. I això és una riquesa molt gran. Us deia que ho podem mirar des de la perspectiva domèstica, si ho puc dir així, i també des de la perspectiva internacional. Si ho mirem des de la perspectiva internacional, des de la perspectiva europea, nosaltres tenim la responsabilitat d'assegurar una part de la diversitat cultural i lingüística d'Europa. A nosaltres ens correspon assegurar que aquesta Europa de la que ens enorgullim, que és tan variada, que és tan diversa, que es fan 200 quilòmetres i canvia el paisatge, canvia les formes de cuinar, canvia la llengua, ens correspon a nosaltres assegurar una part d'aquesta diversitat que és la que correspon a la llengua i a la cultura catalanes. És clar que sense la nostra presència Europa potser aniria tirant, però seria una mica menys diversa, seria una mica menys rica, seria una mica menys variada. Per això és interessant de lligar el nostre procés de construcció d'un país que està a mig fer i que l'hem de fer entre tots i que el futur cultural, com el futur social, com el futur econòmic, però jo poso l'èmfasi ara mateix en el futur cultural de Catalunya, serà com el farem entre tots nosaltres i segurament que serà molt diferent de com és ara mateix i molt diferent de com érem fa 15 o 20 anys. Entre tots l'estem fent, però també entre tots nosaltres aportem la nostra especificitat, la nostra varietat al conjunt europeu que també s'està fent, que també està en construcció i que necessita de la nostra varietat, de la nostra especificitat per ser, insisteixo, una miqueta més variat. I és per tot això que volem decidir, és per tot això que volem disposar de les nostres autoritats amb poder de veritat. És per això que volem un país normal on puguem decidir les mateixes coses que decideixen els països del nostre entorn. Amb moltes limitacions, ara ningú és del tot independent, és clar que no, però volem les limitacions que tenen els altres i no en volem més. Per tant, que tothom es senti... Acabo dient que ens hem de sentir tots convidats
a treballar colze a colze en la construcció d'aquest país, d'aquesta terra, que té la sort de ser tan diversa i que volem donar valor a aquesta diversitat. Tenim feina per fer i tenim moltes ganes de fer-la. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, senyora Casals. La societat civil catalana ha fet xarxa per defensar els seus drets nacionals i s'ha convertit en un moviment plural, universal, transversal, capaç de mobilitzar a la ciutadania en la defensa de la seva pròpia identitat. Amb tots vostès, la senyora Carme Forcadell, presidenta de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies en nom de l'Assemblea Nacional Catalana, en nom dels nostres socis. Moltes gràcies. Gràcies. Bon vespre i moltes gràcies per ser aquí. Gràcies a tots els que participeu en aquest acte. Moltes gràcies a totes les entitats que han signat el pacte i moltes gràcies als companys de l'Assemblea del Baix Llobregat i de Pallejà, perquè han fet un esforç extraordinari, han treballat molt, ho sé, però ha valgut la pena, perquè el pacte, aquest pacte, és l'exemple, és el camí que hem de seguir. Nosaltres hem d'explicar que volem decidir el nostre futur de manera absolutament democràtica i pacífica. Hem d'explicar que per sobre de la voluntat de la majoria i de la democràcia no hi ha res. I nosaltres no acceptem que ens diguin que no podem votar perquè va en contra de la Constitució. I no només perquè tots sabem com es va fer la Constitució amb amenaces i coaccions, i no només perquè no hi havia alternativa. Quina alternativa hi havia? Constitució o feixisme? Constitució o leyes del movimiento? No només per això, sinó perquè és una llosa per a la democràcia, perquè sempre s'interpreta en contra de la voluntat de la majoria dels catalans, sempre. Per això, també. Nosaltres entenem que les lleis, les constitucions, regulen les societats, són normes que regeixen la societat. Però quan la societat canvia, quan la majoria de la societat ho vol, les normes, les lleis, les constitucions s'han d'adaptar, i per això ha avançat la humanitat, per això. Sempre les lleis s'han d'adaptar d'acord amb la voluntat de la majoria i d'acord amb la democràcia. Aquí ho fem al revés. Aquí utilitzem les lleis per coartar la llibertat, per prohibir la democràcia. I nosaltres, els demòcrates, perquè abans que independentistes, abans que sobiranistes, som demòcrates, nosaltres volem votar. Volem votar. I hem guanyat la batalla de la democràcia, perquè no hi ha cap país democràtic al món ni a la Unió Europea, no existeix cap país que ens pugui negar el dret a vot. Cap ni un. I per això volem preguntar a la Unió Europea si tots els ciutadans tenim els mateixos drets, si tots els ciutadans som iguals. Com és que uns ciutadans europeus, els d'Escòcia, podran votar i uns ciutadans
catalans no podran votar. Quina democràcia és aquesta? No tenim els mateixos drets? On estan els drets dels catalans? Per això hem de tenir molt clar i hem de fer que d'aquí 2 mesos, quan hi hagi eleccions a la Unió Europea, nosaltres hem d'anar a votar tots, tots, i hem de votar els partits favorables a la consulta, els partits favorables a que el 9 de novembre se celebra la consulta. Perquè hem de dir a Europa molt alt i molt clar que volem votar. Hem de dir a Europa molt alt i molt clar que volem construir un país millor i que treballem perquè votem tots, els que votaran sí, els que votaran no i els que votaran en blanc. I és més, no els preguntarem què han votat, perquè volem construir un país per a les persones, perquè volem construir un país més just, més democràtic i més digne, perquè volem construir un país on manin els nostres representants, on mani el nostre Parlament, un país amb lleis que protegeixen els ciutadans dels abusos del poder. Aquest és el país que volem construir. I els hem de dir a la Unió Europea que el poble català vol exercir el dret d'autodeterminació, com exerceixen tots els pobles del món. I els hem de dir que volem decidir el nostre futur. I els hem de dir que volem un estat per construir un país millor i per contribuir a construir una Europa millor. Això els hem de dir. Els hem de dir que estem preparats per fer-ho, que estem treballant i que ho volem fer. Això els hem de dir. I els hem de dir que per a nosaltres la democràcia és l'acceptació de la voluntat de la majoria, però respecte pels drets de la minoria. Aquest respecte que nosaltres no l'han tingut, perquè si a nosaltres ens haguessin respectat com a éssers humans i com a poble no seríem on som. Si l'estat espanyol ens hagués respectat com a éssers humans i com a poble no seríem on som. Aquest respecte és el que demanem, perquè l'estat espanyol hauria pogut ser també un estat per als catalans, també ho hauria pogut ser, hauria pogut promoure la diversitat nacional, cultural i lingüística del seu territori, ho hauria pogut fer, valorar la riquesa de la diversitat, però ha fet i està fent justament el contrari, diluir la diversitat, esborrar la diversitat, fer desaparèixer la diversitat, estar obsessionat per la uniformitat lingüística i nacional, i per això ha perdut l'oportunitat de ser el nostre estat, per això l'ha perdut, i nosaltres ara que la tenim l'aprofitarem i no renunciarem a la consulta. No renunciarem a la consulta. De cap manera. Perquè està en joc la dignitat, la nostra dignitat, la dignitat de Catalunya. I per a l'Assemblea Nacional Catalana les urnes són inqüestionables i la consulta irrenunciable. Això ho hem de tenir molt clar com a poble, la consulta irrenunciable, irrenunciable, no hi renunciarem. Us demano que tots i cadascun de nosaltres assumim la responsabilitat que ens pertoca com a ciutadans d'aquest país. Que tots i cadascun de nosaltres ens comprometem amb la consulta, amb aquest procés, i que tots i cadascun de nosaltres la fem possible, perquè només depèn de nosaltres.
i hem de tenir la serenor i la tranquil·litat de saber que aquest procés no té marxa enrere. No la té, perquè com a poble no tenim lloc on tornar. No el tenim. Si tornem enrere, morim, desapareixem. No tenim alternativa, ens falta aire per respirar. Aquesta serenor, aquesta fermesa, aquesta tranquil·litat ens ha de mantenir il·lusionats i sense defallir. No podem defallir, no ho podem fer. Hem de tenir confiança en nosaltres mateixos. Aquesta confiança en la nostra voluntat de ser que ens ha portat on som ara. Confiança en nosaltres mateixos. No caiguem en provocacions i mantenim-nos ferms en aquest procés. I sobretot, hem de mantenir la unitat. La unitat de les institucions, govern, parlament, ajuntaments i societat civil. Perquè si mantenim la unitat, res ni ningú ens podrà impedir votar, perquè junts som imparables. Visca Catalunya! Moltíssimes gràcies, senyora Forcadell. La gran majoria dels ajuntaments d'aquesta comarca del Baix Llobregat s'han adherit a la taula pel dret a decidir. Tot i que ja no hi ha hagut ajuntaments, però sí que la gent del seu poble, que aquí han sortit, aquí al darrere, sí que s'han adherit. I com ells, molts més ciutadans que probablement, o potser no conformen part d'aquestes entitats, però són ciutadans d'empeu, i que avui també poden estar perfectament representats encara que els seus ajuntaments formalment no s'hagin adherit. Aquesta adhesió dels ajuntaments de la comarca del Baix Llobregat a la taula pel dret a decidir és una manifestació valenta i democràtica que indica el grau de sensibilitat de la gent que conforma la política local envers a la comarca i a Catalunya. Tinc el gust de presentar-los tres alcaldes de tres ciutats del Baix Llobregat, que no caldrien presentació perquè coneguts ho són, per les seves persones i per la seva dimensió en aquest món que no solament és l'àmbit local, sinó també Catalunya. Començarem pel primer. La gent de Martorell està per aquí? Era per preguntar, eh? Aquí n'hi ha un, eh? Aquí n'hi ha un. Oita, el senyor alcalde. Tinc l'honor de presentar-los, que ja el coneixen, però jo em toca presentar. L'il·lustríssim alcalde de Martorell, el senyor Salvador Esteve. Un fort aplaudiment. Molt bona nit, com a alcalde de Martorell, però també com a president de la Diputació de Barcelona i integrant de la Federació de Convergència i Unió, dic que per mi és un honor avui poder participar en aquest acte tan massiu, tan potent, que ve a representar la constitució de la taula pel dret a decidir del Baix Llobregat. Una taula del dret a decidir del Baix Llobregat jo crec que té un pes considerable, i no ho dic pel pes que fem alguns alcaldes, sinó
perquè hem de considerar que el Baix Llobregat és una comarca diferent, molt populosa, amb molta gent vinguts, com s'ha dit abans, de tot arreu, i que coincidim en aquest voler votar. Mireu, jo tinc ja alguns anys. Vaig poder començar a votar ja grandet. Quan vaig començar a votar, dic, bé, això ja està encarrilat. I ara resulta que tirem enrere i no em deixen tornar a votar. I no em deixen tornar a votar, no ens deixen anar a votar per una cosa tan transcendent, tan important, com és el futur que volem pel nostre país. Un país que està patint una recentralització ferotge, que tenim escomeses molt fortes de totes les institucions de l'Estat, un Estat, no ho oblidem i no el menystinguem, que és molt poderós, per tant, ens hem de guardar bé, i em volen fer tornar a la meva joventut. Ja m'agradaria, però no pas en aquests termes. El dret del vot ens el vam guanyar, el tenim, hem de poder decidir el que volem ser com a país i jo n'estic convençut de que ho lograrem. Però estem parlant del Baix Llobregat. Estem contents perquè hi ha el 70% d'ajuntaments que s'han adherit a aquesta taula. Però hem de tenir en compte que el 30% que manca es reuneix amb els ciutadans. I hem de fer tots els esforços possibles per ser-hi tots, per treballar tots junts, perquè ho han dit abans, ho han dit molt bé abans, la unitat és imprescindible per guanyar una batalla com la que estem lliurant. Hem de ser molta gent, els hem d'anar convencent un per un i hem de donar la volta a aquest 30% que avui d'ajuntaments que avui no està representat aquí. La força de la gent és imparable, estic plenament d'acord, i és la força de la gent que ha de fer reflexionar a tots aquests alcaldes que avui tristament no són aquí per posar-se precisament al costat del seu poble. I els ciutadans dels seus pobles, els ciutadans dels nostres pobles, ens diuen que ara és el moment d'anar a votar, d'anar a decidir el que volem pel nostre país. És important, doncs, que lluitem tots plegats i que ho fem i anem convencent, si cal, un a un a la gent. Per altra part, no hauria de ser tan difícil convèncer d'una cosa tan simple i democràtica com és que ens deixin votar. Passi el que passi, jo crec que anirem a votar, que el poble de Catalunya podrà decidir el que vol fer. El poble de Catalunya ha anat ja tan endavant que és impossible recular. Estic segur que votarem i que, a més, sabrem votar bé. Moltes gràcies. Visca Catalunya. Al Baix Llobregat potser estàvem acostumats a que els ajuntaments, un cop es conformaven després de les eleccions, doncs sempre més o menys, no? Doncs guanyaven uns, guanyaven els altres. Sant Vicenç dels Horts, que per cert hi ha gent de Sant Vicenç, aquí al darrere també. Estàvem acostumats doncs, a les forces de sempre. I Sant Vicenç dels Horts, un bon dia, amb totes les seves peculiaritats, va tenir un alcalde, que encara el té.
Aquest alcalde, quan va entrar, estava al Parlament Europeu. Jo a vegades no sé com s'ho feia. Els plens de l'Ajuntament, jo crec, anava a Europa, tornava. Bé, ara encara té més feina. Amb tots vostès, l'il·lustríssim alcalde de Sant Vicenç dels Horts, Oriol Junqueras. Bona nit i gràcies per donar-me l'oportunitat d'estar aquí amb vosaltres. En els nostres cors, en les nostres ànimes, hi conviuen sentiments contradictoris en aquests moments. Sentiments d'esperança i de preocupació. És ben normal que sigui així. De motius per l'esperança no en falten. Mai havíem sigut tants, mai havíem caminat tan lluny junts i segurament mai havíem estat tan a prop d'una victòria sòlida i definitiva. De motius per la preocupació, malauradament, tampoc no en manquen, perquè en el nostre país hi ha molta gent que pateix i hi ha molta gent que pateix molt, que pateix cada dia i que en molts casos pateix des de fa molt de temps. I que, atès que qui espera desespera, fa molt de temps que viuen alguns d'ells, molts d'ells, desesperats. De motius per la preocupació tampoc no en falten, no només per les preocupacions presents, n'hi hauria prou en pensar en els efectes devastadors de l'atur de llarga durada, de l'atur dels nostres joves, de l'atur de molta de la nostra gent ja adulta, de gent que està a prop de la jubilació. De motius per la preocupació no en falten del moment present, sinó que també hi ha molts motius per la preocupació per allò que ens espera, per allò que s'acosta. Quan el 9 de novembre votem, que segur que votarem perquè farem tot el necessari per votar, quan el 9 de novembre votem, perquè farem tot el necessari per votar, no només estarem escollint entre la Catalunya que volem tenir l'oportunitat de construir, perquè és evident que la independència per ella mateixa no resoldrà tots els nostres problemes, sinó que en tot cas la independència és una oportunitat per resoldre els nostres problemes. Quan el dia 9 de novembre votem, no només estarem triant entre el país que volem i la situació en la que estem, sinó que estarem triant entre el país que volem tenir l'oportunitat de construir i l'amenaça de tornar moltes dècades enrere de les mans de les decisions d'un estat que actua sistemàticament en contra dels nostres ciutadans. En l'àmbit econòmic, en l'àmbit de les reformes laborals, en l'àmbit de les lleis de seguretat pública, de seguretat privada, de l'avortament, en la regulació de les competències dels nostres ajuntaments. I per tant, no només estarem triant entre la situació en la que estem i el país que volem tenir l'oportunitat de construir, sinó entre el país que tindrem l'oportunitat de construir i l'amenaça de tornar moltes dècades enrere de la mà d'una Constitució feta en un moment determinat i en unes circumstàncies prou conegudes i interpretada per un tribunal, els membres dels quals són escollits pels principals partits polítics que són els que actuen sistemàticament en contra dels interessos del nostre país. Nosaltres, per tant, el que pretenem és garantir les oportunitats de futur, la igualtat d'oportunitat de la nostra gent. Jo, que sóc independentista de tota la vida, estic convençut que la independència és un dret, que en tenim tot el dret del món. Però, a més, estic convençut
que és una necessitat. Que és una necessitat imprescindible i que, a més, és una necessitat urgent perquè les amenaces són moltes i els patiments són molts. Quan un dels nostres, quan molts dels nostres pateixen, el seu patiment, el patiment de la nostra gent, d'aquells que ens envolten, dels nostres companys, dels nostres veïns, dels nostres conciutadans, constitueix, a més, una obligació per a tots nosaltres. No només hi tenim dret, no només és una necessitat i una necessitat urgent, sinó que, a més, tenim el deure de dotar-nos de les millors eines possibles, de les eines que té qualsevol altre estat per utilitzar-les, per cobrir, per protegir en els nostres conciutadans i especialment aquells que més ho necessiten perquè són aquells que més pateixen. Per tant, des del meu punt de vista, és una qüestió de dret, és una qüestió de necessitat urgent i, a més, un deure. Jo, que sóc independentista de tota la vida, no exigeixo a ningú, perquè no en tinc el dret, no exigeixo a ningú que sigui independentista. Òbviament, jo que ho sóc de tota la vida, m'agradaria que ho fos tothom, o quants més, millor. Però no tinc cap dret a exigir-los-ho. El que sí que tinc dret, i a més em sembla que en tinc el deure, és d'exigir a tothom que sigui demòcrata i que no posi dificultats al dret de tots nosaltres a decidir. Allò que em diferencia a mi, en aquest cas, d'alguns que voldrien votar que no, no és tant que jo vull votar que sí i alguns d'ells voldrien votar que no, sinó, sobretot, que tots nosaltres, siguem independentistes de tota la vida o independentistes d'última hora o que no són independentistes, però que estan a favor del dret a decidir i estan a favor del dret a votar, farem tot el possible perquè voti tothom, els del sí i els del no. I en canvi, aquells que no ens volen deixar votar, no només no ens volen deixar votar en els del sí, sinó que ni tan sols volen deixar votar en els del no. Quan surt segons qui i diu tranquils perquè no us deixarem votar, com pot pensar que el fet de dir-nos que no ens deixaran votar pot tranquil·litzar d'alguna manera la consciència de la majoria de nosaltres? Perquè quan ens diuen que no ens deixaran votar, no només ens estan negant un dret i una necessitat urgent i un deure, sinó que, sobretot, el que ens estan dient és que la nostra opinió, no la d'un de nosaltres, sinó l'opinió col·lectiva de tots nosaltres, els importa un rave. I els importa tan poc que no ens volen donar ni tan sols l'oportunitat d'expressar-la. Nosaltres tenim la sort de ser del Baix Llobregat, que sens dubte és una gran sort. No tothom que està en aquesta sala la té, diguem-ne, no passa res. Sempre som ben acollits a la nostra comarca. Nosaltres som del Baix Llobregat. Nosaltres, i molta altra gent d'aquest país, però potser en el Baix Llobregat és un dels llocs on això ha estat més evident, hem vist com el nostre país, com la nostra comarca, com els nostres municipis, com els nostres barris,
feien salts endavant extraordinaris. Aquells que sou una mica més grans d'edat que jo, heu sigut, en molts casos, protagonistes i en d'altres, almenys testimonis, d'una transformació gegantina. En els nostres barris, en els nostres carrers, molts dels quals fa 30 o 35 anys estaven per asfaltar, no tenien enllumenat públic, en molts casos no tenien claveguera i molts dels nostres municipis amb prou feines tenien escoles per atendre en els nostres fills, en els que aleshores érem nens, i en la immensa majoria dels casos ni tan sols somiaven amb la possibilitat de tenir un institut. Vam fer una feina col·lectiva. Els que sou més grans que jo d'edat, vau fer una feina col·lectiva, que es va fer des de les associacions de veïns, des dels sindicats i des de molts partits polítics, des d'institucions diferents. Aquesta feina hauria de servir d'inspiració a allò que volem fer ara, perquè moltes de les conquestes que vam fer ara estan en perill. Molt d'allò que vam aconseguir està en perill i necessitem la vostra experiència. El país, la comarca, els nostres pobles i els nostres barris, les nostres famílies necessiten la vostra experiència, com necessiten també l'entusiasme i la força de la gent més jove. I no ens resignarem, no ens rendirem, no ens resignarem a que no ens deixin votar i defensarem el dret democràtic més important de tots, el més fonamental de tots, que és el dret de vot, per tots els camins democràtics possibles. No tothom, i tenen tot el dret del món, participarà en aquest procés amb el mateix entusiasme. Però també és evident que si aquest procés el protagonitzem la majoria, i aquesta majoria no es resigna i no es rendeix, i aquesta majoria fa tot el possible pensant en tothom, si la majoria no es resigna i no es rendeix i fa tot el possible pensant en tothom, guanyarem. I per tant, segur que ens retrobarem en moltes altres ocasions en els propers mesos, però sobretot ens trobarem en la victòria. L'alcalde Junqueras ens parlava de la transformació de aquesta comarca. Això no ha estat una cosa fàcil. Tots els que hem nascut al Baix Llobregat, jo sóc d'Esplugues, altres doncs, els meus veïns de Sant Just, de Cornellà, Pallejà, Sant Vicenç dels Horts, Martorell, Abrera, Esparreguera, etc. Tots els de la llista des de l'A a la B baixa. Hem vist canviar aquest poble, hem vist canviar el nostre poble, però també hem vist a la gent al carrer. I fer un poble amb un nom que sigui conegut per alguna cosa, doncs això és molt important. Hi ha gent del Prat per aquí? I la carxofa? El gall del Prat i la carxofa.
Aquesta ciutat s'ha vist transformada, ha tingut moltes barreres arquitectòniques, ha tingut molts canvis, però el Prat, de la mà de la seva gent i del seu alcalde, doncs són el que són. Per cert, no ha vingut amb avió. En tots vostès, l'il·lustríssim alcalde del Prat, el senyor Luis Tejedor. Bona nit. Moltes felicitats a tota la gent que us heu treballat durant els últims mesos tant, des de la taula pel dret a decidir de la comarca. Moltes felicitats i gràcies per haver-me convidat a participar en aquest acte, que segur que és un acte rellevant i que amb les intervencions que m'han precedit i el contingut de les seves intervencions i la pluralitat, el pluralisme polític que representa, jo crec que ens ajuden a créixer una mica més com a comarca i com a país. Ho diré jo, que sóc del Baix, si hi ha una comarca que és el paradigma de la pluralitat política, de la diversitat social i d'una història de lluita amb entitats culturals, socials, fins i tot econòmiques, molt especialment de la petita empresa i dels autònoms i naturalment també de les institucions democràtiques, si hi ha una comarca a Catalunya que representa tot això, aquesta comarca és el Baix Llobregat. I és en aquesta comarca amb la que, com no podia ser d'altra manera, també volem i treballem per comprometre la possibilitat de decidir com a poble i com a ciutadans. Una comarca que té aquesta història i aquesta tradició i que viu, naturalment, en aquests últims anys, com a víctima d'una crisi econòmica terrible que afecta a milers i milers de ciutadans i de famílies i que fa que el dia a dia doncs sigui molt feixuc i molt difícil per moltes d'aquestes famílies i persones que tots tenim en el nostre entorn immediat i que els alcaldes i alcaldesses de la comarca coneixem perfectament. Després m'hi referiré. Jo voldria compartir amb vosaltres tres idees bàsiques. La primera, respecte al dret a decidir, la necessitat de tenir la llibertat democràtica de poder votar i fer-ho cadascú des de la seva posició ideològica i per raons molt diverses, d'identitat, de cultura, per raons d'història, per raons de llengua, per raons culturals, per raons econòmiques, per raons pràctiques o per totes juntes. Per mi hi ha una raó essencial que jo crec que ens permet a tots convergir amb una exigència que es pot plantejar fonamentalment en termes de radicalitat democràtica. Els pobles han de ser el que volen els homes i les dones d'aquests pobles. Avui i sempre, per radicalitat democràtica, perquè sabem que avui una gran majoria de ciutadans de Catalunya, de la Catalunya que s'ha construït al llarg de 3 segles, però que s'ha construït des d'una extraordinària diversitat al llarg dels últims 40 o 50 anys, aquesta Catalunya que representa perfectament la comarca en la que avui estem aquí, esteu aquí, aquesta Catalunya té el dret democràtic, si així ho vol, a votar. I la gran majoria de ciutadans, homes i dones de Catalunya, tots i totes que estem aquí, sabem que sense expressar dramatisme han expressat, quan se'ls hi pregunta, que volen votar, que no entenen per què no es pot votar i decidir. I ho fan persones que viuen i famílies la situació de crisi que estàvem parlant.
I des del meu punt de vista, que és el meu, des de la meva ideologia i des de la meva responsabilitat i trajectòria, també hi ha una raó que per mi és molt important, que és perquè no podem continuar gaire més temps parlant cada dia de política i amagant l'oportunitat de parlar de polítiques. Perquè els partits polítics, des de la diversitat que representem, i els governs i les majories de govern, tenen de defensar, i en el Catalunya ho defensa i ho defensem una majoria, aquest dret a votar. Però els ciutadans de Catalunya, des del meu punt de vista, i els ciutadans de la comarca del Baix, també tenen dret a respostes polítiques i a solucions als problemes que tenen plantejat. I tenen dret a parlar de models de polítiques, de serveis públics, del món de treball, del món de la cultura, de la producció, de la creativitat, de les lleis, i tenen dret a la participació i al control democràtic i a la transparència. I això avui a Catalunya és pràcticament impossible trobar un espai serè, plural i divers per fer-ho. I necessitem superar aquesta situació i reivindicar que volem ser un país normal, perquè els països normals tenen els governs que decideixen, les relacions polítiques que decideixen i les polítiques que configuren en el dia a dia des del pluralisme democràtic els seus ciutadans. Per això necessitem també votar el més aviat possible. I ho farem. Jo no tinc cap dubte que els ciutadans de Catalunya votarem. Es posin com es posin. Quan els dos partits majoritaris de l'Estat ens diuen que la Constitució no ho permet, caldria dir, perquè, o podrien dir, perquè nosaltres tenim la clau. Els hem de dir que obrin la Constitució amb la clau que tenen i que tenen la responsabilitat majoritària ells de seure, parlar i escoltar democràticament i decidir que quan el poble vol votar no hi ha cap raó fonamental que impedeixi escoltar l'opinió dels ciutadans, ni avui ni mai en una ciutat, en una societat democràtica. Segona idea, estic persuadit de que el problema més greu que tenen els ciutadans de Catalunya i els ciutadans del Baix Llobregat avui, i en aquesta comarca estic absolutament convençut, és que són víctimes del conflicte social derivat d'un sistema econòmic injust i antisocial que governa Catalunya, Espanya i Europa. I aquest conflicte social que existeix, tot i les dificultats que ens referia anteriorment per parlar, és un conflicte social derivat de la connivència vergonyant de les elites econòmiques i polítiques d'Espanya, d'Europa i també de Catalunya, amb un model econòmic que ha decidit destruir els drets socials de les classes populars, homes i dones de Catalunya i també de la nostra comarca, i que no té por avui del que representen els sectors populars i els sectors de treballadors i treballadores que els sindicats avui representen, perquè no els hi fan por. I no tenen la dignitat d'entendre que l'economia ha d'estar al servei de les persones. I aquestes elites que ens governen a Europa, a Espanya i també a Catalunya, algunes poden estar perfectament representades en el foro del Pont Aeri, i que parlen català, en la Catalunya d'avui i demà tal vegada si així els ciutadans de Catalunya volguessin a la Catalunya independent, defensen les mateixes polítiques socioeconòmiques neoliberals del capitalisme financer. I quan parlem de construir la Catalunya amb drets nacionals i també amb drets socials, tots i totes hem de saber,
els que vulgueu, jo ho tinc molt clar, que aquestes elites que ens governen i que coincideixen quan voten les polítiques econòmiques a Europa i també a Catalunya i també a Espanya, aquestes elites econòmiques representen el problema més important que tenen les classes populars. I en la Catalunya social que volem construir, la Catalunya de la dignitat dels homes i les dones, hem de saber, amb la nova Catalunya que volem construir, la Catalunya social, que és indestriable dels drets nacionals. Perquè el patiment de les famílies i de les persones no resoldrà l'endemà de les eleccions del dia 9 de novembre, que jo també penso, com l'Oriol, que el dia 9 de novembre hem de votar. El projecte nacional que hem de construir i que hem de defensar al servei de les classes populars de Catalunya, dels treballadors, dels petits autònoms, dels botiguers, dels petits empresaris, dels emprenedors, no són els interessos de les elites que m'he referit anteriorment. Per tant, el combat que tenim és un llarg combat. Un llarg combat. I en aquest espai del conflicte social també ens hem de trobar, en el Baix Llobregat i també a Catalunya. És en aquest combat que ens hem de trobar. I en la comarca del Baix Llobregat. I aquestes elites que m'he referit anteriorment tenen que veure i expressen la seva posició i el seu model de país quan apareix un projecte tan amenaçador per l'equilibri territorial, social i econòmic de la comarca com era Eurovegas i no diuen res. La impulsen, callen i deixen que ho defensin persones concretes i col·lectius en el territori, però no es posen davant per defensar una Catalunya de qualitat, socialment justa i moderna. No es posen davant. I això cal no oblidar-ho. Tercera idea, els ajuntaments. Jo sóc un alcalde i com l'Oriol i com el Salvador i com la resta de companys que hi ha aquí, saben i sabem que representem la primera i l'última finestra o oportunitat que tenen els ciutadans de la comarca quan van a demanar ajut en una situació, com explicava l'Oriol anteriorment, en molts casos devastadora, de crisi personal familiar, o de milers de joves de la comarca que no tenen cap possibilitat de fer un projecte de vida digna. No avui perquè estem en crisi, demà, perquè en salaris de 800 euros al mes no es pot construir un projecte de vida digna. I aquest model i aquest conflicte que estem vivint en aquests moments, les portes dels ajuntaments democràtics de la comarca són el recurs últim que tenen aquests ciutadans per pal·liar d'alguna manera les conseqüències més devastadores de la crisi. I sabem també que milers de persones i de famílies, ara en la crisi, tot i que algú pensi que es pot decretar la sortida de la crisi amb el BOE o amb el DOC, les conseqüències de la crisi, que duraran molts anys si no canvia el model, cronificaran en comarques com el Baix Llobregat, cronificaran estructuralment a milers de persones i de famílies que no podran fer un projecte de vida. I això ens convoca cada dia. No podem esperar el dia després. Estem emplaçats des de la responsabilitat política, jo crec, i la responsabilitat social, a fer possible, jo crec sincerament que ho és, la defensa dels drets nacionals, la defensa a decidir respecte al nostre futur i la relació amb l'Estat, perquè no té cap futur. És injusta i insostenible. I decidirem el que voldrem i ha de ser compatible defensar això, que és el nostre dret democràtic, en defensar en paral·lel les majors quotes de justícia social i de denunciar les injustícies sistemàtiques que unes elites que obren una porta i passen del món de la política als consells d'administració de les empreses energètiques i de la banca i de la construcció no és
o no són les que poden liderar la construcció d'una Catalunya justa, solidària i nacional. Moltes gràcies. Visca Catalunya, visca el Baix. Moltes gràcies. Moltes gràcies, alcalde. Bé, ara vindrà la darrera intervenció, però jo abans de presentar el darrer orador, vull que en nom dels organitzadors d'aquest acte i de la taula pel dret a decidir, agrair la participació i l'assistència de tots vostès, tant dels oradors i oradores com de totes aquelles persones que han estat convidades, les que han fet amb la seva presència que aquest acte hagi estat un èxit. Però jo volia demanar un aplaudiment molt especial per vostès. Gràcies. També volia dir-los que, doncs, que abans volia explicar-los que després d'aquesta intervenció que hi haurà ara farem una foto de família per penjar-la allà a la tauleta de nit, però una foto de família amb la gent, doncs, que ha participat en aquest acte, els que han estat convidats. Per tant, si tenien els mòbils apagats, ja els poden encendre perquè hi ha una icona que posa càmera, pues allò és el que han de fer servir més que res, perquè no és per res, però avui em sembla que hem fet història. Bé, i com els deia, per finalitzar aquest acte, donaré la paraula a un home. Va ser el primer alcalde dels ajuntaments democràtics a Cornellà de Llobregat. Ha estat també síndic de greuges de Cornellà. És un home que podríem dir que representa també molta gent que coneixem en aquesta comarca, que potser els grans ideals es demostren tenint els peus a terra, sent realistes en el que tenim, però mai deixar de lluitar. Aquest home que avui ens acompanya i tancarà aquest acte és el president de la taula pel dret a decidir del Baix Llobregat, el senyor Frederic Prieto, al que li demano un fort aplaudiment. Molt bona nit. Això s'acaba. I tinc la virtut de que s'acaba. Intentaré no allargar-me i, per tant, estem a punt d'acabar aquest acte. Amigues i amics, fins aquí els diferents oradors us han anat amb les seves intervencions presentant la complexitat, però la claredat i la decisió del dret a decidir al Baix Llobregat. El dret a decidir no és una idea que se'ns ha ocorregut a alguns. Sorgeix de la nostra pròpia realitat, de la realitat de la societat civil, dels nostres municipis, dels sindicats, dels treballadors. I els enfocs són complexes i complementaris. I tot això ho resumim amb un objectiu, que és l'objectiu de reclamar la possibilitat de decidir nosaltres mateixos com volem governar-nos i com ens volem relacionar amb els altres. Com vam defensar fa 40 anys, la llibertat i la democràcia, ara aquí defensem cívicament el nostre dret a decidir com ens volem governar i com volem que sigui en endavant el nostre país. Necessitem que ens tornin la paraula, ens l'han presa.
i també, deixeu-me que ho digui amb tota la contundència, també ho necessita una Espanya que vulgui ser realment democràtica. Si no, com volen adequar la llei a les necessitats ciutadanes reals? La llei no ha d'estar al servei del poder, sinó al servei del poble. La veritable funció d'un govern democràtic no és imposar la llei, costi el que costi, fent passar tothom per l'adreçador, sinó adequar-la a la realitat de la ciutadania i de la societat present. Ens fa pena i vergonya escoltar determinades argumentacions amb l'únic objectiu d'impedir que es sàpiga com pensem i què volem els catalans. Ens fa vergonya. Especialment quan fins i tot el Tribunal Constitucional ha d'admetre que el dret a decidir, que la consulta pot ser subjecte de negociació política. Això del dret a decidir és una reclamació que fem des del més profund respecte a l'opinió de cada persona, des d'una consciència democràtica de la que els baixllobregatins sempre ens hem sentit defensors. Nosaltres no dividim, nosaltres no amenacem, nosaltres volem que tothom expressi lliurement la seva convicció i la seva voluntat. I estem disposats a acceptar el resultat de la consulta. I és també una reclamació que expressa la necessitat de consultar el poble davant de la confusió, de la manca de respecte i de diàleg reiterats en uns moments extremadament greus per a la ciutadania i pel nostre país. Moments greus que ens han portat ja a un punt de no retorn. Nosaltres diem, sense consulta no hi ha sortida realment democràtica. Ja estem farts d'acords secrets des de les èlits per imposar-los al poble. Sense consulta, insisteixo, no hi ha sortida democràtica. ...530 entitats locals, 21 dels 30 ajuntaments i més d'una vintena de partits, organitzacions sindicals, socials, culturals, d'àmbit comarcal, són nombres altament significatius. Moltes gràcies a totes i a tots. Però estic segur que encara ho podrem ampliar. Tot aquest potencial ara passa a ampliar el suport al Pacte Nacional pel dret a decidir. Hem de seguir treballant per fer-lo cada vegada més fort i més ample. Perquè som una nació i tingueu-ho ben clar, el temps va a favor nostre. Gràcies a tothom, en nom de la taula pel dret a decidir, i especialment els que ens heu acompanyat en aquest acte. Amigues i amics, no hem de defallir en la defensa d'allò que és just i legítim. Visca el govern del poble, que això és el que vol dir democràcia, i visca Catalunya! Yeah.
de fer. Posem-nos aquí que faci una foto. Sí.